gràcies per assistir en aquesta sessió. Veig que som poquets, que estem en família, a la previsió que estiguessin més gent. Suposo que l'hora intempestiva de les 4 de la tarda acaba fent aquests efectes perversos. Tot i ser-ne conscients, teníem ganes d'explicar moltes coses i que fossin útils. Per tant, hem fet un programa una mica llarg i és necessari començar-lo perquè tothom i tot el programa pugui ser dut a terme. Avui és la segona sessió d'aquestes jornades d'Eix i Talent, en les quals fem un repàs i una explicació dels resultats d'un projecte executat al llarg de tot l'any que es diu Vola t'emprèn, que té el suport del Servei d'Ocupació de Catalunya del Fons Social Europeu. La idea és innovar en matèria d'ocupació, de creació d'ocupació i també fomentar el desenvolupament d'un sector econòmic concret. En el cas que a nosaltres ens ocupa és el de les indústries creatives, sempre tenint amb especial referència a les arts visuals. Hem explicat els resultats de Vola t'emprèn i també hem convidat en alguns experts que han dut a terme projectes innovadors importants en aquest camp que ens ocupa. Aquí vam tenir la Poli Gifford, aquí present, de Hastings, que ens va explicar el projecte d'un barri de la seva ciutat, que es diu Sant Leonors en si, com a experiència que ens interessa, saber com ha funcionat i quins són els pros i contres per aprendre i poder executar un projecte aquí a Girona amb major garanties. I avui en tenim un altre i tenim la sort que, a part de ser un projecte també britànic per casualitat, la seu principal és a Londres, però tenim la sort que la codirectora d'aquest projecte, que es diu Meanwhile, és gironina. És gironina i podem dir que és un talent format a Girona que s'ha exportat. És d'aquests joves talents que en lloc de treballar i donar fruits aquí, està donant fruits en un altre lloc, en aquest cas, en aquest projecte Meanwhile, que és molt interessant i en el qual ens volem emmirillar una mica i mirar si en el futur fins i tot podem col·laborar. L'Afra ens explicarà aquest projecte que ja no és només local d'un barri de Londres, sinó que ja s'està internacionalitzant. I amb ell en algun moment hem tingut ocasió de parlar de la primera idea de fer una intervenció aquí a Sant Narcís i avui tindrà l'oportunitat també de conèixer-la. Moltes gràcies per venir. Moltes gràcies per convidar-me. I felicitats per la feina que esteu fent. Ahir vaig saber que també esteu intervinguent i fent feina a Hastings, per tant estem aquí com tancant un petit cercle de col·laboracions possibles. Moltes gràcies. A vosaltres. Jo per començar us passaré un vídeo que introdueix el nostre concepte i que és Meanwhile, és molt bàsic. Bàsicament donem fruit del que són espais buits que serien en desús, que es quedarien tancats a la ciutat i els donem al Regne Unit és a base de no renta, només cobrint unes taxes, els donem a les comunitats locals perquè el puguin utilitzar, perquè es puguin intervenir creatius, artistes o perquè les persones del barri puguin començar empreses. I aquest vídeo us explica una mica el concepte, és en anglès, espero que no sigui un problema. This is space, just empty space. A little universe waiting to be more. We are Meanwhile, and we believe that all empty space in our town should be used, because there are thousands of people who need it, to make, to learn, to play, to share, to meet. We know how to bring short and long-term value to a space, creating platforms that generate a win-win-win situation. The space wins because we avoid its degradation. Those who use it win because they develop their ideas. And the whole city wins because this energy is spread everywhere. So this is space. Just empty space. Aquesta seria la nostra presentació. Com fer dels espais buits el major ús possible per les ciutats. Bàsicament la nostra idea és que creiem que els espais buits són inútils i que no beneficien ni la ciutat, ni al propietari, ni absolutament a ningú que pugui entrar dintre del sistema. Llavors, això no és res nou, això és una cosa que ja passava al Regne Unit i fa molts anys que passa en molts llocs de manera espontània, però d'alguna manera s'ha estandarditzat i s'ha hagut d'estandarditzar de manera legal i de manera quant als permisos d'usos dels espais a les ciutats.
Us explicaré una mica d'on ve el concepte Meanwhile i com s'ha anat treballant fins on estem ara i acabarem un parell d'estudis de cas de projectes que hem desenvolupat a Londres. Llavors, Meanwhile és un concepte de com reutilitzar els espais buits, usos temporals, mentre no estan en procés de lloguer, bàsicament. Perquè si ja els espais es poden llogar tranquil·lament, llavors nosaltres ja no hi tenim res a fer. I una base forta de Meanwhile no només és posar-los a disposició de manera assequible, sinó que es reverteixin algun benefici a les comunitats locals, per tant treballar en revitalització urbana a escala humana. O sigui, que les persones del barri puguin participar-hi, que les persones puguin provar idees, que puguin ser idees que no funcionin també, no tot ha de funcionar, el que passa en aquests espais és per provar i per fomentar la innovació, perquè si no hi ha risc, no hi ha innovació. Llavors, tot aquest procés és el que nosaltres com a empresa monitoritzem i ajudem a les persones a tirar endavant. Bàsicament, comença des del moment en què els espais, les plantes baixes de les ciutats comencen a no funcionar, les botigues comencen a tancar, es va veient que les zones es van degradant i es pensa què s'ha de fer, que hi hem de fer alguna cosa, no pot ser que els espais es vagin quedant buits. Buscar més botigues, potser, però és que tots aquests usos ja no estan funcionant. Per tant, quan tots aquests usos no funcionen, s'ha d'experimentar per poder aconseguir que siguin uns altres usos de les plantes baixes abans que es converteixin en vivendes, que acostuma a ser la reacció principal de molts ajuntaments i molts planificadors urbanístics. Llavors, el 2009 comença Meanwhile Project, que va ser una inversió del govern central, i va començar a treballar amb Meanwhile Space, que són l'Edi i l'Emily, que són els meus socis en una altra empresa. Jo vaig començar a treballar també amb Meanwhile Space, i llavors el que es va fer amb Meanwhile Project va ser executar 17 pilots, i d'aquests 17 pilots es van treure uns estudis, unes bases. Llavors, a partir de mirar i seguir i ajudar tots aquests 17 pilots que estaven passant de manera espontània al Regne Unit, se'n van crear més, i al cap de l'any es va crear un contracte estàndard, o sigui, un contracte que ara tu pots anar a la pàgina web del govern del Regne Unit i descarregar-te'l per un ús Meanwhile, i es van desenvolupar, Meanwhile Space va desenvolupar molts toolkits i manuals de com un usuari d'un espai Meanwhile ha d'actuar d'alguna manera, ha d'actuar, o sigui, has de tornar un benefici a la comunitat local, aquest espai se t'ha estat cedit, és un premi, però no tens el dret de fer el que vulguis, i si el propietari el pot llogar també, o sigui, has d'entendre que estàs tenint un privilegi, per tant has de donar algun canvi. Això és molt important. I llavors, bàsicament és molt important per realment apretar el que és la revitalització urbana de la zona. A través de Meanwhile Project es va crear un network molt fort a tot el Regne Unit, per això ell ahir em va parlar del concepte Meanwhile, perquè és una cosa que s'ha extès. O sigui, en aquest punt es va estandarditzar, però a partir de l'estandardització ja ha anat creixent i qualsevol persona, com us he explicat, pot fer un ús Meanwhile, si vol. Tot i això, Meanwhile Space es va establir com a Community Interest Company, que vol dir que és una empresa d'interès comunitari, i el que nosaltres fem és investigar sempre nous usos dels espais buits quan els usos ja no funcionen, creem eines i recursos segons van canviant les economies i segons els barris on treballem. Cada barri és absolutament diferent i normalment treballem en zones molt i molt degradades. Treballem en zones que costa molt dirigir el tràfic, que costa molt que la gent hi vagi, i el que fem és linkar, mapejar els networks que hi ha a cada àrea per intentar involucrar-los a tots. Jo crec que és més clar quan expliquem els exemples. Hem executat projectes a Luton, a Hastings i a diversos llocs més, a Londres molts també, en aquests 4 anys. I l'impacte que ha tingut a la feina, us el sintetitzo, amb aquest temps, aquestes dades són de fa gairebé un any, hem donat suport a 309 startups i hem creat 105 llocs de treball. Normalment la gent que forma part dels projectes no té feina, o sigui, està creant la seva nova feina. I llavors hem treballat amb 20 partnerships i equips locals, tenim un network, vam començar amb un network de 1.600 que està creixent cada vegada més. Hem ocupat 33 espais, sobretot en barris deprimits, hem creat 13 hubs creatius i espais per ús comunitari i 11 hubs per emprenedors, i com a empresa de beneficis social ha anat guanyant premis i ha anat creixent. Llavors, ara en aquest moment aquesta empresa és la líder en usos Meanwhile al Regne Unit.
Com va començar? Va començar a Luton, no sé si ho coneixeu per l'aeroport, és una ciutat que hi passen poques coses, i llavors el que es volia era demostrar que era una bona pràctica dels usos Meanwhile per començar-ne l'estandardització. A Londres va ser Whitechapel, va ser un èxit, en un dia van vindre 2.400 visitants. Whitechapel és una zona de l'est de Londres, que ara l'est de Londres està absolutament canviat i hi ha uns preus elevadíssims de lloguer, hi ha tots els estudis de disseny que vulguis els trobes allà o al Soho. Llavors ara en aquest moment un projecte Meanwhile allà no tindria massa sentit, però en aquell moment el tenia i veieu, estic parlant només de fa 4 anys, o sigui, ha bombejat la zona d'una manera molt bèstia, no per aquest projecte, però tal com evoluciona Londres. I es van fer 41 projectes en 89 dies. Això què vol dir? Que hi havia els espais que nosaltres vam aconseguir, que vam desbloquejar, vam pactar-los amb els propietaris privats i que nosaltres els vam obrir perquè aquestes persones anessin provant. Em sembla que són 6, 7 o 8 dels projectes en els diferents espais perquè cada projecte es va establir un espai i al final s'han quedat a la zona. Que això és un èxit per nosaltres. Que no només sigui lloc de prova, sinó que també al final s'acabin establint els projectes. Aquest projecte concret, és un projecte que fa 3 anys que estem desenvolupant i va començar, a Willesden Green, i vam començar només amb aparadors. Ens va vindre l'Ajuntament i va dir: està passant alguna cosa en aquesta zona, tenim un carrer principal que és maquíssim, tenim uns veïns que tenen diners, si no és que sigui una zona molt pobra, però el carrer principal ningú va comprar i no sabem què està passant. Llavors van dir: comencem amb un pilot petit i vam començar treballant amb dissenyadors, obrint concursos per dissenyadors perquè aquests dissenyadors dissenyessin aparadors. I llavors van fer, em sembla, van ser 10-12 aparadors a la zona i es va anar veient com un canvi. I sobretot el canvi va ser de les persones que tenien comerços allà. Es van començar a interessar perquè el seu comerç sigués més atractiu també. No necessàriament invertint diners, però dient, jo també puc fer alguna cosa maco, no? I llavors es va veure que anava començant i anava funcionant i veieu que aquests són alguns aparadors que van canviar. Això era tot finançat per l'Ajuntament de la zona. Londres té diferents ajuntaments, doncs aquesta és una àrea de l'oest. Llavors nosaltres vam dir, continuem, i per mirar la viabilitat d'un nou projecte vam començar a parlar amb les persones locals, els van començar a fer workshops, van vindre, ens van explicar què volien, què no volien, dibuixant a les parets, assentant-nos tots a la mateixa sala, parlant amb ells, i vam entendre quines necessitats o quines frustracions hi havia a la zona. Llavors aquí vam mapejar, aquest és el mapa de la zona, i aquests són els espais que nosaltres vàrem detectar com a possibles usos Meanwhile. O sigui, que eren espais que estaven prou bé, que no estaven molt i molt degradats, per tant, reformar-los era econòmic i era assequible, i a més, que estaven posicionats en el carrer principal, per tant, qualsevol cosa que estigués passant allà tindria visibilitat al carrer principal, per tant, ajudaria a la revitalització de la zona. Vam començar a treballar amb... Aquí posa Queensbury, allà. Aquest és el projecte que vam desenvolupar com a segona fase, com al final de la primera fase, que són 8 unitats, estaven totes de costat, i és un edifici que té una planificació d'enderrocar-se i de construir unes cases enormes i precioses, es veu, en vista de 5 anys. Llavors, durant aquests 5 anys allà no estava passant res, i és ben bé al mig, on es creuen els carrers, i per tant estava fent que aquella zona cada vegada caigués més i que no tingués cap atractiu per ningú. Què vam fer? Vam anar amb el propietari, vam negociar amb ell, li vam explicar tot el projecte, li vam explicar totes les idees que ja havíem captat de la zona i vam treballar amb estudiants de la zona, també de disseny, per arreglar les façanes i arreglar una mica els interiors. I aquest va ser el canvi. Si veieu les cases abans, les botigues abans i llavors com van quedar després. Aquest projecte, Queen's Parade, vam tindre el suport del Mayoral London Fund. Va ser 3 anys de contracte amb 10 unitats botigues, vam treballar amb diferents grups i els nostres clients eren bàsicament els districtes de la zona. I l'objectiu era revitalitzar la zona, aportar nova vitalitat, nous usos, augmentar el tràfic en els comerços, perquè aquest era el seu major problema, i donar una plataforma visible per als que en formessin part, bàsicament, i perquè poguessin provar les seves idees. Així és com vam treballar, vam crear una nova imatge, vam
d'entrada 13 startups van tindre visibilitat al carrer principal, que els va ajudar a provar si la seva idea era vàlida o no, per tant testegen amb el client, 100% no tenien feina, nosaltres el que fem és ajudar-los a desenvolupar el negoci, amb sessions 1 a 1, amb mentoring, amb eines, amb recursos de finançament, el que veiem que cada un pot necessitar. I com us he dit abans, és molt i molt important que s'integri la comunitat local, que tots els usos d'alguna manera estiguin aportant alguna cosa, estiguin oberts o creen activitats, i 69% per tant van ser residents locals. I aquesta és la nostra manera de treballar, però a més els ajuntaments ens demanen aquest tipus de requisits per invertir en aquest tipus de projectes. I al final els 75 botiguers de la zona van estar motivats pel projecte i s'han involucrat i han tingut ganes de formar-ne part. Va ser molt important l'School for Shops, que és uns tallers que fèiem cada dimecres a la tarda, que al principi van vindre 4 persones, de 4 botigues, al final en van acabar passant 75. O sigui, com puc fer-ho perquè la meva botiga sigui més maca? I en realitat no és que no ho sàpiguen, no és que nosaltres siguem superexperts en branding d'aparadors, simplement és que no hi pensen, que estan allà sentats i, bueno, jo no puc fer res més, no? I si els hi comences, ells mateixos tenen les seves pròpies respostes. Llavors, si els hi portes algunes eines, funciona. Bàsicament és donar-los atenció i recursos. Llavors, quan nosaltres negociem una propietat, normalment treballem amb propietats locals i els propietaris, òbviament, tenen por. I aquest va ser un dels motius pel que es va crear el contracte Meanwhile, es va estandarditzar, perquè dona seguretat als propietaris i perquè aquestes 4 preguntes, que són les bàsiques, són les que nosaltres intentem respondre a través d'aquest contracte, però també a través nostre. O sigui, nosaltres, els ajuntaments, per d'una manera, ens utilitzen per donar aquesta tranquil·litat tant en els ajuntaments com en els propietaris. Nosaltres estem allà mirant que tot funcioni, bàsicament. És difícil a vegades convèncer-los, en realitat. Llavors, les propostes, com les vam seleccionar en aquest moment? Vam triar 30% de la idea, aquesta és una imatge del principi de Queen's Parade, gent que venia i ens explicava les seves idees, 30% és la idea base, 30% és què donen a les comunitats locals, 20% és si és una idea que pot arribar a ser sostenible o no, si és algú que realment el veus motivat i té un pla, no cal que sigui un pla gegant de negoci darrere, perquè si anem demanant plans de negoci, tallem moltes possibilitats, perquè molta gent té molta capacitat i no té ni idea de fer un pla de negoci. Això és el que ens hem anat trobant. Però evidentment necessitem uns barems per triar-los i per justificar els usos. I 10% rellevància per la zona, que s'ajunta amb el 30%, per tant un 40% vindria a ser què aporten a la zona amb la seva activitat. Llavors vam fer la renovació amb 24 estudiants de Northwest London més altres professionals que van ajudar, però mai treballem amb propietats que estiguin molt i molt destrossades, no surt a compte, en realitat no ho podem assumir. I és millor agafar-les quan és el punt abans que estiguin realment molt degradades, o sigui, evitar la degradació d'aquests espais. Això va ser el llançament, una de les noies que estan a dintre. Llavors la fase 2 va ser aquest edifici blanc que veieu, era una central elèctrica que va quedar buida i ara és un centre d'arts, hi ha un network d'uns 200 artistes treballant-hi cada dia. Vam començar nosaltres oferint les 3 plantes per diferents usos i gestionant la part de baix, que eren diferents cabines, com a estudis. Aquest va ser un projecte que vaig estar-hi un any treballant amb una meva companya i ara s'ha quedat establert com a centre d'arts i funciona per ell sol, igual que les altres unitats de Queen's Parade també continuen funcionant per elles soles. I no hi ha plans de desenvolupament fins d'aquí 3 anys, o sigui que els negocis estan bastant tranquils. Els tipus d'usuaris que vam tindre, sobretot al principi de Queen's Parade, perquè es fa una idea del que hi havia una galeria d'art, unes senyores que feien productes naturals fets a mà per elles, boníssims, un estudi gràfic, la Unlimited Print Shop era una botiga de printing i estudi, treballen sobretot amb nens discapacitats o amb activitats per nens o amb nens discapacitats i tenen al barri, se l'han guanyat moltíssim i es pensaven que no els funcionaria i era com, bueno, a veure, i els estan anant molt i molt bé. Llavors alguns d'ells han marxat ja i s'han canviat per altres usos, que això passa també molt. Estan allà, comences a parlar amb ells, és que no funciona, és que això jo no ho podré acabar assumint. I realment és que molts negocis tampoc necessiten un espai. Llavors això passa a vegades. I de tots aquests s'han quedat 8 establerts. Aquest és un altre projecte, Stoke Newington, totalment diferent, a l'est de Londres,
és un sol espai i era un espai molt i molt gran que volien construir un Sainsbury's, que un Sainsbury's és un restaurant com aquí un supermercat com aquí seria un Cap Bravo, i l'Ajuntament era molt reticent a que s'obrís aquest supermercat allà. Llavors ens van dir, per què no ens ajudeu i creeu algun tipus d'ús aquí durant un període de temps curt per mirar a veure si s'estableix algun negoci. Llavors el que vam fer aquí són la part de davant i la part de darrere com eren. Aquesta part de davant tenia una finestra bastant gran. Vam treballar amb East London Furniture, uns nois que fan fusta amb mobles a través de palets. Van fer tota l'entrada com a bar, cafè, i allà venien les seves peces. Llavors la part de darrere tenien el taller, que és aquesta foto d'aquí, i a l'altra part teníem una galeria que cada setmana passaven diferents artistes que havien de ser del barri. Llavors aquesta part la gestionàvem nosaltres, i la part de darrere de tot era la foto del mig que veieu, que era un noi venent pòsters, impressions, arts visuals bàsicament, i llavors una altra noia que venia objectes vintage. I tot va funcionar i ara estan els d'East London Furniture i aquesta noia que tenia la botiga darrere s'han ajuntat i volen continuar amb l'espai ells mateixos. No sabem si acabarà passant o no, però estem mirant la manera. I per acabar, us explico el projecte de Wembley perquè és un altre projecte totalment diferent, en un context totalment diferent. Us estic intentant presentar 3 projectes que són en contextos absolutament diferents i per motius molt i molt diferents, i la reacció de les persones que hi participen també canvien. Llavors, a Wembley el que passa és que hi ha uns plans de desenvolupament a 30 anys vista amb empreses de desenvolupament urbà privades que el que fan és construir edificis massificats. Fan tot molt gran, com veieu a la imatge, hi ha l'estadi i tot és a dimensió d'estadi, tot són centres comercials molt grans o hotels enormes, tot és molt de cara fora, però alhora pregunten molt al barri. I clar, la gent del barri està ja molt i molt cansada d'això i llavors ja creuen que això ja no va amb ells, per tant ja no volen saber res del desenvolupament que passa al seu barri. I nosaltres ens va vindre l'Ajuntament i va dir com podeu fer per involucrar la comunitat local en algun tipus de projecte perquè estiguin més contents i perquè realment tinguin oportunitats, perquè hi ha molts emprenedors, però la gent està com reticent a fer res a Wembley. I llavors vam començar treballant en aquestes unitats que veieu aquí sota, que vam mapejar la zona. Aquest seria un mapa, allà no es veu gaire bé, tots els espais que vam trobar que eren possibles i en vam trobar 5 que estaven junts i vam dir, aquí probablement és el lloc. I vam començar, aquí vam començar a donar suport a persones, vam crear un punt informatiu per crear interès. Va ser gairebé un any només crear interès de què pot arribar a passar, què pot arribar a passar, què pot arribar a passar, recollint idees i deixant l'espai setmana per setmana o d'una setmana a un mes a persones gratuïtament perquè provessin el que volguessin. I així es va anar creant un network gran a la zona i cridant l'atenció a veure què podia passar, i van haver idees que es van anar perfilant molt. Ens venien, els hi fèiem sessions i al final 6 negocis d'ells s'han pogut establir a la zona. Tots ells van tindre l'oportunitat de provar, però els 6 més consistents, els que s'han quedat allà, bàsicament, són els que han pogut agafar l'espai i continuar treballant. Llavors, com que nosaltres vam tindre molta demanda, en realitat, al final vam parlar amb l'Ajuntament i vam començar un altre projecte en el mateix barri, que és el The Cultural House. Aquest projecte va tindre més inversió i el que vam fer va ser remodelar tota una antiga gasolinera que s'havia quedat buida. I la vam convertir en un centre per la comunitat que estava dividit en un cafè d'entrada, unes taules on pots anar i treballar quan vulguis, no cal ni que reservis ni que paguis, si vols anar a treballar allà vas. Llavors unes altres taules que són les de la foto, que tu reserves la teva taula mensualment i crec que la gent pagava de 20 a 30 pounds per mes, bàsicament només per la taula. I llavors a la part de darrere hi ha un estudi on hi havia una dissenyadora de moda, un dissenyador de producte i una noia, una joiera, una noia que feia joies, perdona. I a part d'això es van anar establint activitats mensuals i setmanals en el mateix projecte i ha anat tirant durant un any. Aquest és l'interior. Vam treballar amb un grup d'arquitectes que treballen l'arquitectura efímera, que es diuen Decorators, n'hi ha 2 que són d'aquí, inclús. I va fer una feina molt mínima
però van deixar l'espai superbé per la necessitat que teníem, bàsicament. I aquest ha acabat sent un espai que la porta sempre està oberta, entra qui vol i qualsevol persona del barri té alguna cosa a dir o alguna cosa a fer. I s'ha fet com el punt central del Coming Soon Club. Llavors, on estem ara? Nosaltres, Meanwhile Space, continua executant projectes i treballa en una zona de Londres amb arcs de tren i un lavabo públic. El lavabo públic era una caseta que l'hem refet de dintre i cada mes passa un projecte diferent. Hi ha una part de darrere on s'han establert uns quants projectes també i els arcs del tren estan molt degradats i llavors els estem arreglant mica en mica. Però no hi ha proposta de desenvolupament per a aquests arcs, per tant estem buscant propostes que tinguin ganes de quedar-se allà tant temps com vulguin a un preu gairebé gratuït. Està agafant un altre espai a Wembley, ens passa molt això, comencem a treballar en una zona, va funcionant, clar, tens demanda de persones que volen fer servir perquè estàs creant tota aquesta intriga i estàs realment sobre terreny treballant cada dia fent que la gent s'involucri, parlant amb ells i obrint-los la porta. Llavors surten altres projectes als barris. I en Limited Meanwhile, que és l'empresa que jo he començat amb els dos directors de Meanwhile Space, estem desenvolupant ara, com acabem fent Meanwhile Project, agafar el que estava passant al Regne Unit i fer-ne un document legal i fer-ho estàndard per qualsevol persona que el volgués utilitzar seguint unes pautes i que ho tinguessin fàcil, o sigui que no tothom hagués de començar de zero quan volgués començar un projecte del tipus. Estem desenvolupant una app per iPhone on nosaltres negociem amb els propietaris, llistem els espais i llavors qualsevol persona que vol utilitzar un espai en base Meanwhile el pot utilitzar aquesta app, se'l pot descarregar aquesta app i trobar algun dels espais. Estem a punt de fer el llançament de l'app ara. Estem acabant, o sigui, ha sigut estandarditzar tots els usos que nosaltres hem anat veient en un telèfon, bàsicament en una app. I com a consultoria treballem a Irlanda del Nord i també hem estat a Barcelona, que ara a Barcelona s'està acabant. Llavors, he trobat una mica interessant poder-vos dir les diferències que jo he trobat segons la meva experiència, que probablement la d'una altra serà una altra opinió, les diferències que he trobat treballant al Regne Unit o intentant començar un projecte a Barcelona perquè l'Ajuntament de Barcelona m'ha demanat. Llavors, a Barcelona ha costat moltíssim convèncer els propietaris, molt i molt i molt. Al final, en un carrer hem obert 3 espais que estaven tancats, els hem negociat tots per sota el preu de mercat, o sigui, lloguers molt assequibles, i el que hem fet ha sigut arreglar-los tots i obrir-los, fer un concurs. Llavors, ens venien moltes persones que deien, i això què és? Per què jo puc fer servir aquest local? O què he de fer a canvi? Què m'esteu demanant? Bàsicament, demanaven ben poc, demanaven que entenguessin que havien de fer activitats constants, que han de tindre oberts, perquè alguna cosa que també hem après és que moltes vegades quan cedeixes locals la gent al final no l'obre i pas es queden tancats. I dius, per què si estàs volent això i t'ho estic donant o t'ho estem donant, per què no vas i obres, per què no estàs actiu, no? Això passa moltes vegades. Llavors, totes aquestes coses les hem anat treballant i ara són 3 que estan funcionant i els inaugurem al gener i es quedaran allà els 3. O sigui, esteu tots convidats a dins, si voleu. Llavors, el que m'ha costat més a mi treballant allà és el parlar amb l'Ajuntament, l'entendre que els usos dels espais han de ser flexibles perquè puguis provar noves coses, que ja ho entenem i això és superdifícil de canviar així ràpid, però que la planificació urbanística és la que és i et diuen aquí no hi poden haver-hi més mars, aquí no hi pot haver-hi més tal, aquí no hi pot haver-hi més de l'altre, però en aquest tipus de projectes és molt necessari que hi pugui haver-hi flexibilitat en el que està passant dintre dels espais, perquè si no estàs atraient gent a la zona necessites atreure-la d'alguna manera, llavors has d'anar provant idees i si no tens aquesta flexibilitat et quedes... O sigui, la innovació està tallada ja abans de començar. Llavors, un contracte per usos temporals no l'hem trobat, o sigui, l'hem creat, hem creat fórmules, però no hi ha un tipus de contracte per usos temporals d'espais buits per benefici comunitari, això no existeix, no passa res, però no existeix. I llavors també ens ha passat que m'han demanat treballar en diferents zones que estan deprimides o que no hi ha tràfic o que no hi ha gent que les visita i m'han dit, és que hi ha molts espais buits i quan comences a mapejar i comences perquè no tenim una base de dades clara, tampoc dels espais que existeixen i comences a picar portes,
trobes que els espais no estan buits, en realitat, i que els problemes són altres. Per tant, per tirar endavant un projecte de revitalització no només a vegades és suficient obrir una persiana i posar-hi alguna cosa, sinó incentivar tot aquest moviment, tindre persones i equip treballant sobre terreny cada dia i per part de qui lidera el projecte saber, o qui el demana, tindre una visió clara del que està passant a la zona, que no només es consideri espais buits, sinó que hi ha molts altres problemes o molts altres agents que han de formar part de la revitalització urbana, encara que nosaltres la fem a escala humana, però han d'haver-hi altres agents. I bàsicament aquestes són les diferències, perquè les ganes de la gent i la capacitat són les mateixes. I no sé, us convido a vindre allà si voleu.